Les Illes Galápagos són la llar de 4 espècies d'iguanes. 3 d'elles són iguanes terrestres normals. La quarta, tanmateix... és l'únic llangardaix marí viu conegut. Quan Darwin va visitar les Illes Galápagos el 1835, va descriure a les iguanes marines com els llangardaixos més repugnants i maldestres. Estàs d'acord o les trobes una mica boniques? Les iguanes marines són més fosques que les iguanes terrestres. Tenen urpes corbes més llargues per aferrar-se a les roques mentre són golpejades per les ones i els corrents. Musells més curts per menjar el gas eficientment. I cues aplanades per propulsar-se a través de l'aigua. Pel seu nom, un pensaria que les iguanes marines els encanten de l'aigua. Però això no és exactament cert. En realitat, passen la major part del seu temps a la terra, entrant només a l'aigua per menjar. La resta del temps prenen el sol a la costa rocosa, fent amics o barallant-se entre elles. Empenya una iguana marina a l'oceà i tornarà a terra tan aviat com pugui. Per què? La terra és molt més segura. Les Illes Galápagos no tenen grans depredadors terrestres, però moltes amenaces esperen en l'oceà. Les iguanes marines s'alimenten d'algues vermelles i verdes, que són aliments molt salats. Com es desfan de tot l'excés de sal? Fan servir un parell de glàndules salines situades en les seves fosses nasals. Aquestes glàndules eliminen la sal de la seva sang i la secreten fora, cobrint el cap de la iguana amb una escorça de sal blanquinosa. Les glàndules salines també s'utilitzen per a un petit truc. Si molestes o espantes una iguana, aquesta es bufegarà fort i et ruixarà amb un raig d'aigua supersalada. D'on van venir les iguanes marines? Charles Darwin també es va preguntar el mateix. En observar les iguanes terrestres i marines va notar diferències notables. Així i tot, les va trobar bastant similars entre si en estructura i hàbits, així que va concloure que les iguanes terrestres i les iguanes marines compartien un ancestre comú. La majoria dels científics actuals, siguin creients en la Bíblia o darwinistes, estan d'acord. De fet, les iguanes marines i terrestres encara poden creuar-se, formant híbrids amb característiques intermèdies. A la petita illa de Galápagos de Plaça Sud, les temporades de reproducció de les iguanes marines i terrestres coincideixen. Així que, de tant en tant, un mascle marí s'aparella amb una femella terrestre produint descendència híbrida. Els híbrids viuen a terra i s'assemblen a les seves mares, però són de color més fosc i amb taques. També tenen urpes més fortes que les iguanes terrestres que els permeten escalar cactus, cosa que les iguanes terrestres d'aquesta illa no solen fer. Suggerir que les iguanes terrestres poden haver-se convertit en iguanes marines està en contra dels ensenyaments de la Bíblia? Cap text en la Bíblia diu que les espècies no poden canviar. De fet, quan Adam i Eva van pecar, Déu mateix els va advertir que les coses en la naturalesa canviarien molt. Els científics creients en la Bíblia pensen que els animals i les plantes van ser creats amb informació genètica flexible que els va permetre adaptar-se i sobreviure en un món espatllat pel pecat. Quan les Illes Galápagos van aparèixer dels volcans submarins, algunes iguanes van poder haver arribat amb basses de runa. Algunes van adoptar un estil de vida terrestre, però d'altres es van especialitzar i es van convertir en marines. Això va ser possible perquè les iguanes van ser dissenyades per fer front a condicions difícils i desafiaments ambientals. Encara ho són. Et pots imaginar que les iguanes marines s'encongeixen quan no hi ha menjar? No és broma! Poden reduir la longitud dels seus cossos fins a un 20% en resposta a l'escassetat d'algues. Això no és increïble? I a tu què et sembla?